Aquest divendres descobrirem de quin famós o famosa es tracta i què és el que volem denunciar amb aquest tema de ser voluntari i quines dificultats o quines facilitats en contra ens posen les ONGs. Ara és el moment del pulsòmetre i de preocupar-nos per l'obesitat infantil, Raül. De fet, els nostres companys de Canal Català Tarragona han sortit voluntàriament a fer la seva enquesta i hem preguntat avui a la gent que caminava pel carrer què opinen sobre que els nostres nens estiguin obesos. Sortia una notícia de que el 20% dels nens entre 3 i 12 anys pateixen obesitat. Aquestes són les seves respostes. Per mi és que als nens se'ls hi tolera tot i com la societat de consum comporta que hi ha tants, pots comprar tantes coses, doncs sempre veus nens amb xutxes, amb coses, tot això és el que engreixa. I això és horrible. Clar, també hauríem de fer una mica més de gimnàsia, també és veritat. Però per mi el problema tot ve per l'alimentació. Massa sucre. Hi ha el tema aquest de menjar aquest tipus de bolleria i tot això, menjars ràpids d'aquesta manera que potser porten moltes calories i que no les cremen i potser les produeix això. Penso que és perquè els crios estan avorrits, se posen a veure la tele i tot això i mengen desordenadament. Me sembla a mi. Jo ara vinc del mercat. Si cada dia anem al mercat i comprem i fem... Però con esto de que les mares han de treballar, los pares també, pues los críos penso jo que és por el ritme de vida que tenim. Hamburgueses, el quètxul, les patates fregides i tot això. O sigui, la dieta mediterrània no se'ls aplica amb aquesta canalla. Cada vez la práctica de deporte, deberían hacer más deporte, pero bueno, yo creo que antes también se jugaba y no había problema, ¿no? Con lo cual, vaya, sí, yo le echaría la culpa quizás a la alimentación. Suposo que amb altres generacions sortien a jugar al carrer a futbol i ara es queden a casa. També suposo que els cotxes i la por dels pares que sortien al carrer hi deu fer bastant, però bueno, també poden anar a fer esport en algun club. No sé, sí que després n'hi ha que s'estan a casa que no es mouen, però això també potser va a famílies. Jo diria que no, però potser sí. Falta d'exercici o d'activitat, mala alimentació, l'educació que li donen els pares. Doncs molts aspectes a tenir en compte per analitzar l'obesitat dels nostres petits. Així és, 3 aspectes claus i la persona indicada. Tenim el Joan Pujol, que ell és cap de la unitat de tractament de la cirurgia de l'obesitat mòrbida de la clínica de Tres Torres. Molt bona nit, Joan. Hola, bona nit, què tal? Una mica el que comentava la Sandra. De qui és la culpa de que els nens estiguin obesos? Home, aquesta és una pregunta complicada, no? Però jo pensaria, lògicament, en primera instància amb els pares. Pensa que l'obesitat, amb un 40%, es deu a factors genètics, és a dir, sí que hi ha una predisposició genètica, però aquesta predisposició no es manifesta si no hi ha uns factors externs, uns factors ambientals, que és el 60%, amb el 60% responsable. De manera que, i clar, un noi petit no pot decidir per ell mateix. Jo penso que l'educació és bàsica. Aquesta educació que és bàsica, i abans d'entrar a plató li comentava el Joan, si ella està, en aquest cas, si creu en aquest informe de que el 20% dels nens d'entre 3 i 12 anys pateixen obesitat, és un informe, tu creus que és veraç per la teva experiència una mica pel que veus? Bueno, jo penso que ens ho hem de creure, no? Però a més es veu quan sortim al carrer, es veu no només amb els nois petits, sinó amb la gent gran. Desgraciadament, cada vegada tenim més problemes de sobrepès i tot el que això acompanya, perquè a mi el que em sorprèn és com aquestes persones amb obesitat, ja siguin petits o ja siguin grans, són inconscients del problema que comporta. Nosaltres, des del punt de vista científic, la nostra obligació és difondre que l'obesitat és una malaltia i que la gent sigui conscient de la situació. L'obesitat porta problemes com la tensió arterial alta, com la diabetes, com el colesterol, que farà que la nostra vida no només sigui més curta, que ho serà, sinó que a més la qualitat de vida sigui molt pitjor. Perquè, perdona'm, Raül, doctor Pujol, estem parlant d'obesitat, no d'uns quilets de més, no d'una raó estètica. Fins a quin punt un nen de 3 anys, per exemple, és obès? És a dir, quan ha de pesar per dir tens un problema? Mira, això és difícil de dir. De totes maneres, el que sí és important és
L'obesitat comença a ser problemàtica a partir precisament dels 3 anys, més o menys, perquè a mesura que van passant els anys i quan el nen es fa més adult, es va desenvolupant, cada vegada és més difícil revertir el procés. De manera que és més fàcil. El primer que hem de fer és la prevenció, és el tractament ideal, fer que no passi. Però un cop som conscients del problema, i això qualsevol pediatre agafarà el nen i depenent una mica també de les mides que té, el pesarà i traurà unes conclusions. A partir que som conscients del problema, llavors s'ha de ficar fil a l'agulla per solucionar-ho, perquè quan abans ho solucionem, més fàcil solució té. Comentava els aspectes físics que té en els nens, el tema de la pressió arterial i demés, però també podríem dir factors psicològics, no? A mesura que aquest nen va creixent, hi ha una sèrie de complexes que es troben a l'escola mateixa, per exemple. Perdoneu-me, moltes vegades el nen és obès, però la mare també. Clar. Veus a la parella, dius, bueno, ja entiendo por dónde van los tiros. Hi ha una relació molt directa, i no només genètica, sinó també a casa es menja molt, la cultura del menjar, del mal menjar, diria jo. Jo m'he trobat amb pacients, nosaltres a la Clínica Tres Torres sabeu que fem, entre altres coses, tractaments de reducció d'estómac, i a vegades m'he trobat amb mares a les quals hem tractat i han solucionat el seu problema, però que em venen a la consulta amb 2 fills petits, obesos, que evidentment això es té que solucionar per altres mecanismes, intentar evitar que arribin a aquesta situació, i jo intento fer una mica d'educació a la mare i de dir-li que li marqui unes pautes d'alimentació als fills correctes, i és curiós perquè elles no ho volen fer perquè tenen la sensació de que els hi estan castigant, de que els fills no seran feliços, de que és una trastada fer patir els fills d'aquesta manera, i de si els pobres disfruten menjant xutxes a qualsevol hora, qui és ella per fer-los infeliços, no? Llavors, clar, amb aquesta consciència, si estem així, difícilment, a través d'aquestes mares, aconseguirem solucionar el problema. Estem perjudicant-los, en tot cas. Està clar que són sedentaris, però clar, també parlem del tema de l'activitat que fan aquests nens. Per exemple, quan nosaltres érem petits, en aquest cas, sortíem al carrer, jugàvem molt sovint al carrer. Els joves d'avui dia estan amb les consoles, amb els ordinadors, estudiant també. Per tant, l'únic exercici que fan sovint és l'exercici que fan a l'assignatura de gimnàstica concreta i punt, els seus pares no s'encarreguen de res més. I una vegada a la setmana. I una vegada a la setmana, per tant... Clar, però això és molt difícil de corregir, no? A vegades és per la mateixa comoditat dels pares, però sí que és veritat que avui en dia la cultura de la consola i dels videojocs no afavoreix gaire que sortim al carrer i fem una mica d'esport. Per tant, una mica parlaríem que l'arrel del problema és una mica l'educació. Bàsicament és l'educació, perquè els gens sempre han sigut els mateixos. L'educació, perdona, i també que avui dia tenim més a la vora el McDonald's, no? I també se'ns ha posat molta publicitat d'aquest tipus de pots menjar ràpid i bé. Però és que, clar, jo quan dic l'educació, vull dir l'educació amb el seu sentit més ampli, inclús l'educació de la societat i el que ens ofereix la societat avui en dia. Pensa que el problema de l'obesitat infantil s'ha triplicat en els últims 10 anys. Genèticament som els mateixos, però en canvi l'obesitat s'ha disparat. Si els nois obesos ara ja són un 20% de la població, què passarà dintre de poc? Com serà la nostra població? Estarà malalta. Estarà malalta. Doncs ens quedem amb aquestes paraules, ens hem de preocupar dels més menuts, també del que ingereixen, no només de la seva educació a les aules, sinó també del que ingereixen. Moltíssimes gràcies, doctor Joan Pujol, cap de la unitat de tractament de la cirurgia de l'obesitat mòrbida de la Clínica Tres Torres. Moltes gràcies. Plaer.